acompanya Laura Vendrell, president de Justícia i Pau de Barcelona, amb motiu del 50 aniversari de la nostra organització. Doncs ell és advocat i ens parlarà de la trobada que vam realitzar a Targer al final de setembre i primer passarem una pel·lícula. Bé, moltes gràcies, bona tarda a tothom, gràcies per venir, per permetre'ns doncs, que puguem presentar això. Dic bona tarda, encara que tots sabem que són dies complicats, dies molt durs per moltes coses que tenim tots presents, però precisament Justícia i Pau doncs, està per donar esperança i perquè es pugui fer la justícia de veritat i puguem resoldre els problemes que tenim en pau, en justícia i salvant la dignitat de les persones i dels pobles, que és una de les nostres tasques a fer. Bé, doncs ara sí que veiem la pel·lícula i després ens farem uns comentaris. La comunitat és un signe visible i palpable de la reconciliació i
l'antropologia, l'humanisme, la coordinació del deute extern, el repartiment just del treball, la convivència a les presons, l'educació per al desenvolupament i per a una globalització solidària i el desarmament i en contra de la discriminació, la xenofòbia i el militarisme. A Espanya, el 2008 comptava amb 456 voluntaris i 3.618 socis. La supervisió mèdica té el major pas mèdic que està a Catalunya i a Barcelona com a cap de l'antena. A la Selva, actualment cada 15 dies, unes 5 o 6 persones. Preparem les activitats, intentem fer un grup de debat i d'anàlisi dels esdeveniments, formant-nos com a persones Trobada, el cardenal Peter Tucson, prefecte del dicasteri per a la promoció del desenvolupament humà integral, va assistir els dos primers dies de la reunió. Venia en representació del Vaticà i va fer una conferència explicant com s'havien reagrupat les organitzacions de l'Església per abordar i fer front als problemes. Shut up.
antiga presó comunista de Pan. La Comissió Belga va portar a terra de Burundi per denunciar el conflicte dels minerals, la violació dels drets humans i la degradació del medi ambient. Els txecs, amb el seu tros de terra, van denunciar la destrossa feta a camps i llocs sagrats pels seus avantpassats per construir una autopista de Praga a Alemanya. La Comissió Alemanya va dur sol de la Secretaria del Clima de les Nacions Unides a l'ONU com una central d'alerta pels que negocien per preservar el clima a l'ONU. Els italians van portar a terra del volcà Vesuvi, que encara està en actiu. Van denunciar el poder del diner, la màfia, i van fer una crida perquè els joves trobin feina i puguin tenir més oportunitats. La Comissió Portuguesa va presentar a terra del centre de Portugal, devastat pels incendis forestals que van ser causats en part pel canvi climàtic. La Comissió Luxemburguesa va compartir sòl contaminat per la indústria, els fertilitzants i pesticides agrícoles. Els escocesos van portar terra del llac de Gardeloc, on l'aigua està contaminada. Els eslovacs van portar terra d'una plaça de Bratislava, on va celebrar missa el papa Joan Pau II i també un capellà salesià que va ser empresonat i torturat per haver ajudat a capellans i seminaristes a escapar del comunisme. La Comissió de la Selva del Camp i l'Albiol va dir que en el seu territori tenen seriosos problemes amb l'aire contaminat per les petroquímiques, les centrals nuclears i d'altres. Que això provoca un increment del càncer, problemes respiratoris i infertilitat masculina. Termal y su millón de los británicos.
vostres horts que posseïa en forma de joies, relíquies i llibres, encara que avui dia tot es troba perdut o destruït. La Badia de Cluny va ser fundada l'any 909. Fou dedicada a Sant Pere Apòstol i es va haver de convertir en la gent del tipus de vida religiós del segle XI. En aquesta època, Cluny es trobava al seu apogeu amb 460 religiosos. La vida reformadíssima de Sant Pere de Cens aviat fou imitada per molts altres monestirs i es va escampar per tot Europa. L'ordre benedictí va ser clau en l'estabilitat aconseguida per la societat europea del segle XI i va ser el model d'estiu de vida monacal a Occident des de finals del segle X. El monestir de Cluny va esdevenir el monestir més gran i prestigiós i la institució monàstica millor preparada d'Europa. La seva influència es va estendre des de la segona meitat del segle X fins a principis del segle XII. L'església, que tenia forma de creu, era d'uns 147 metres de llargada, per uns 35 metres d'amplada, amb un vestíbul de 31 metres de llarg, per 24 d'ample. El 1561, l'església fou saquejada, igual que la biblioteca. Deixeu-me que comenci amb una, diríem, amb una
necessites de l'Evangeli i de la Bíblia, que una mica ens posa els centres, ens dona el fonament de que nosaltres, com a creients, quina feina és la justícia i pau. Al Salm 85 hi ha un verset que diu: la fidelitat i l'amor es trobaran, s'abraçaran la justícia i la pau. Per tant, des de les arrels, diríem, de la fe cristiana i de la nostra religió, hi ha hagut aquesta invocació, i amb aquesta frase que veig que des de la manca, s'abraçaran la justícia i la pau. I, evidentment, hi ha un fragment de l'Evangeli que és absolutament essencial per nosaltres, que és dins del sermó de les benaurances. Dos frases diuen: benaurats, que segur que ja coneixeu, benaurats els qui treballen per la pau, perquè Déu els anomenarà fills seus, i benaurats els perseguits pel fet de ser justos, perquè d'ells és el regne del cel. Amb aquesta, diríem, base, justícia i pau, doncs intenta fer això, treballar per la pau, defensar els perseguits, buscar la justícia i aconseguir això, que un dia, esperem que no vulgui llunyar, la justícia i la pau estiguin tan abraçades que siguin la força, diríem, del nostre món. Bé, justícia i pau, segurament ja també ho sabeu, però bé, us explico una mica, doncs, els orígens. L'origen està, diríem, neix en el context eclesial, diríem, del Concili Vaticà II. Sense aquest esperit que va ser, com sabeu, de renovació, d'obertura de l'Església a les realitats del món, de sortir l'Església dels seus murs o del seu interior i donar això, aquesta crida a transformar la societat d'una manera molt més efectiva i moderna, diríem, sense aquest context no es podria entendre l'aparició de justícia i pau. De fet, l'origen, com us dic, està en el Concili Vaticà II, concretament la Constitució Pastoral Gaudium et Spes, o dic Goig i Esperança, una de les més importants del Concili, que va dir: el Concili, considerant les immenses calamitats que oprimeixen encara la major part de la humanitat, per fomentar tot arreu l'obra de la justícia i l'amor de Crist, de cara als pobres, per fomentar l'amor de Crist als pobres, jutja molt oportú que es creï un organisme universal de l'Església que tingui com a funció estimular la comunitat catòlica per promoure el desenvolupament dels països pobres i la justícia social internacional. Aquí hi ha una mica l'origen. I en desenvolupament d'això, el papa Pau VI, el mes de gener, el dia 6 de gener de 1967, va instituir el que es va dir la Comissió Pontifícia Justícia i Pau, i ho va fer, diríem, va parlar i ho va desenvolupar, ho va explicar més en la seva encíclica Populorum Progressio, que és el mateix del mes de març, dos mesos després, el mes de gener, crea aquesta Comissió Pontifícia, una comissió molt d'un grup de treball, que va començar com una cosa potser més reduïda, però després veurem com s'ha anat eixamplant la seva forma de ser i la seva organització. I el mes de març va treure l'encíclica Populorum Progressio, en la qual precisament diu: justícia i pau és el seu nom i el seu programa. Per tant, la justícia i la pau són les peces essencials d'aquesta encíclica. Per tant, era una forma de desenvolupar el Concili. Després, l'any 1976, aquesta primera comissió, que va funcionar provisionalment, es va, doncs, ja desenvolupar, va tenir una nova mandat i una organització més definitiva. I després, l'any 1988, el papa Joan Pau II va transformar la comissió en un Consell Pontifici de Justícia i Pau, i va donar dins de la cúria, diríem, de l'Església, un paper més rellevant. Per tant, tenim que el 6 de gener del 67 es crea, diguem, Justícia i Pau, i a Europa comença a funcionar més o menys a partir de maig-juny de 1967. Per això,
aquest any la trobada aquesta, que es fa cada any d'Europa, es feia amb aquest desig, diríem, de commemorar o celebrar els 50 anys de, els 50 anys de fet. Per tant, això coincideix en un moment històric que també poc temps després va tenir un altre símbol important, que va ser quan el papa Pau VI va anar a les Nacions Unides a Nova York, tot, davant del plenari de totes les Nacions Unides, amb un discurs que va ser molt, molt famós, el qual va acabar amb una frase molt forta i molt significativa, que va dir mai més la guerra, mai més la guerra. Va ser un clam del papa davant de Nacions Unides. Desgraciadament, ja veiem que les coses no han anat de la manera que hauríem volgut, però bé, va ser també, tingueu en compte, és que era la primera vegada que un papa, va ser el primer papa, a més que va viatjar, que va sortir a fora de les fronteres del Vaticà, i per tant, dels seus primers viatges a les Nacions Unides va ser precisament per proclamar la pau, perquè la pau és indissociable del missatge cristià, i no només una pau qualsevol, sinó una pau basada en la justícia, una pau basada en el desenvolupament solidari dels pobles, per tant, no és una pau només de l'esperit, de les persones, del desig de viure en pau, sinó una crida a que hi ha d'haver una solidaritat, a que s'ha de transformar les relacions polítiques, socials, econòmiques, ambientals del món, perquè sigui possible la pau. Sense aquest canvi, la pau no deixa de ser doncs, una aspiració molt maca i una paraula doncs, que ens omple molt o la que ens omplim molt la boca, però desgraciadament res més. Per tant, podem dir això, que la justícia en pau nascuda l'any 1967 i renovada l'any 1988, doncs és l'eina, l'instrument i l'organització de l'Església per, diríem, per treballar a nivell internacional, està extesa a tot el món, però ara parlem bàsicament de la part d'Europa, que és la que hem commemorat amb aquesta trobada, que funciona, en principi, més o menys per diòcesis, encara que depèn, els diferents països tenen diferents, després explicaré una mica l'organigrama, que no és ben igual a tot arreu, però bé, en definitiva és que des de les bases de l'Església, des de les bases de les comunitats de creients, es proclami que un element essencial del missatge cristià és la lluita per la justícia del món, la defensa dels drets humans, la denúncia de les seves violacions, i per la dignitat i el desenvolupament de les poblacions, sobretot empobrides. Bé, aquest és el funcionament inicial que, com ja us deia, s'ha dit fins ara, Comissió Pontifici, Consell Pontifici de Justícia i Pau. Però aquest any passat, l'any 2016, el papa francès, que precisament, com sabeu, ha posat doncs, totes aquestes, diríem, aspiracions dels creients i de la humanitat en un punt central del seu missatge, ha volgut fer com una reorganització. Per tant, ara en aquests moments s'ha reorganitzat Justícia i Pau, que ha quedat, això ho va fer el papa francès, un document que es diu Motu Proprio Humana en Progressió, més dir, el progrés humà del mes d'agost de l'any 2016. És el que ha fet el papa francès, és crear un nou organisme dins de la estructura o organització de l'Església amb molta més rellevància, és a dir, de passar a ser una comissió, a veure, per entendre'ns dins del que és l'organigrama, l'organització de l'Església, doncs funciona bàsicament a través d'uns departaments que tenen reben el nom de dicasteri, dicasteri és una paraula que ve de llatí, que equivaldria a un ministeri, per dir-ho d'alguna manera, dins del que serien els governs, i després, que serien els que tenen el màxim nivell doncs, de decisió, de protagonisme, de poder fer coses, i unes comissions que estaven una mica subordinades. Aleshores, el que fa va pujar el nivell que tenia això de Comissió de Justícia i Pau, i ha creat això que se'n diu un dicasteri, per tant, un gran, diríem, un gran esforç i una gran dotació d'organització de persones i sobretot de continguts, evidentment, i de missatges, per, i això és el nom que té ara aquest dicasteri, es diu per al servei al desenvolupament humà integral. Per tant, ara Justícia i Pau ha quedat, diríem, englobada, però pujada i
forma part d'aquesta estructura de l'Església, del servei al desenvolupament humà integral, que ha fusionat el que era Justícia i Pau, que ve Càritas, el que seria la pastoral dels migrants i itinerants i dels agents de salut. Per tant, podríem dir que bàsicament es tracta d'una funció molt àmplia, la que el Papa doncs, vol que tingui aquest, tot aquest dicasteri, per dir-ho, per seguir el nom tradicional, que té una visió molt àmplia, amb un punt molt clar, que és l'atenció de, diu en aquest document, de creació de la humanitat sofrent. I ho diu amb aquests, i dins d'això hi posa el Papa els pobres, els exclosos, els empresonats, els refugiats, els apàtrides, els desempleats, les víctimes de la violència, els malalts, els afectats per desastres naturals i, en definitiva, totes les persones vulnerables o que pateixen qualsevol situació de greu necessitat o injustícia. És a dir, una mica tot el que queda doncs, sota. I, per tant, Justícia i Pau, ens hi veiem, diríem, retratats, nosaltres lluitem per això i ho seguirem fent dins d'aquesta estructura. Per què ho ha fet? Doncs sobretot per tenir més coherència, més coordinació i sobretot més visibilitat. El fet que sigui un dicasteri, que per tant necessàriament abans també ho era, però conjunturalment sempre ha estat presidit per un cardenal designat directe i personalment pel Papa, en aquest cas, com després ho explicarem una miqueta més, per una persona de la seva màxima confiança, de la seva màxima sintonia, que doni més visibilitat a les tasques que abans formaven aquests consells. Per tant, es tracta de donar una visió més àmplia i global, enfocada sobre la base de la doctrina social de l'Església i que englobi les diferents dimensions del treball que fa l'Església. Aquest treball de l'Església els ha fet sempre, diríem, però ara doncs, se'ls dota de més possibilitats de fer-ho amb una estructura i englobant a més gent i estar més a prop, diríem, més en contacte directe amb els desitjos o amb el que el Papa doncs, va ensenyar. Per tant, la base de la doctrina social de l'Església engloba tots aquests treballs eclesials que, per tant, inclouen l'anàlisi de les coses que feu vosaltres mateixos aquí en les vostres reunions, i això que us analitzeu les situacions que coneixeu, les més properes i les més llunyanes, totes no hem de, no ens hem de tancar en un local, encara que és important, però estem oberts a aquesta dimensió global. No? Per tant, anàlisi, denúncia profètica, és a dir, denunciar les injustícies, denunciar les agressions a la pau, a la dignitat de les persones, la situació en què es troben totes aquestes persones, diguem, excloses que abans hem esmentat, i oferta de criteris de discerniment i proposta en favor d'un ordre social més just. Això és essencial en els missatges del Papa Francesc. Hem de canviar l'ordre social. Si no canviem l'ordre social, podem ser molt bons, tenir molt bons desitjos, dir molt bones paraules, però no arribarem allò. Per tant, tot això sobre aquesta base de l'ordre social de l'Església ha de portar a un ordre social més just i a una atenció concreta, personal, material i espiritual. Per tant, n'hi ha més a pregar, que és important pregar per la pau, pregar per les necessitats de la gent, pregar per les solidaritats, sinó fer-ho efectiu de manera material respecte a totes les persones necessitades. Per tant, podem dir que aquest nou dicasteri, aquesta nova organització en la que està ara, estem els de Justícia i Pau, diríem, molt més a prop, diríem, del Papa i dels seus missatges, és un referent que ha de contribuir a avançar, com desitja el Papa, cap a una església tant universal com la local, tant doncs, això a nivell de la Cúria Romana com a nivell local, en el cas concret de la cèl·lula i del bió, per exemple, que sigui veritablement, també ho diu, són paraules d'aquest document del Papa, que sigui veritablement missionera i misericordiosa, una església pobra i per als pobres. Aquest una mica és el resum del que és aquesta nova organització que s'ha donat, a la qual doncs, estem els de Justícia i Pau. Aleshores, una mica us explico ara com funciona Justícia i Pau a nivell d'Europa. Més o menys ja ho heu vist en aquesta pel·lícula. Hi ha un moment en què es veu
quan el cardenal Turkson, del qual us parlaré, que és el president, el que dirigeix aquest castell, ens ho va explicar, perquè també era una novetat, i ens hem de posar al dia i ens hem de saber que cada cop feina la seguirem fent amb la mateixa opció, però saber on ens toca estar i qui ens ajuda a organitzar-nos. No? Doncs el cardenal Turkson, una de les imatges que es veu a la pel·lícula, va presentar com un PowerPoint, unes diapositives, una mica aquesta nova organització. Aleshores, aquest castell està presidit per un cardenal nomenat pel papa, que és el cardenal Peter Turkson. És un cardenal africà de Nigèria i és un home doncs, que està en la línia del papa Francesc absolutament. Aleshores, aquest cardenal que va estar aquí, a més del qual vam poder parlar, si va fer els detalls, a part diguem, del seu càrrec, doncs, és a dir, que és un home doncs, extraordinàriament afable, obert, treballador i amb molta visió, que parla molts idiomes i que per tant coneix molt les realitats del món. Per tant, ell, llavors, ja, ell com a president, llavors l'estructura és... aquí... L'estructura és que per sota d'ell hi ha un secretari, que és el que porta l'organització més del dia a dia, que en aquests moments ha sigut nomenat fa poquíssim, és un sacerdot francès de Lió, que es diu Bruno Dufé, i una sotssecretària, que és una laica, perquè una de les voluntats del papa és que la majoria de persones que estiguin a l'organització, a part de potser la cúpula que requereix doncs, d'un cardenal, perquè li correspon al tractar-se d'un dicasteri, que hi hagi molts laics. La sotssecretària és una italiana que es diu Flaminia Giovanelli, que va estar, una de les imatges surt i que va estar allà amb nosaltres també, que acompanyava el cardenal i que estava doncs, treballant. Això és una mica l'estructura bàsica. El president del cardenal, un secretari general per tot el món i una sotssecretària també per tot el món. Aleshores, a nivell europeu, a Europa, en aquests moments hi ha 31 nacions o països. Nosaltres formem en aquest dins d'aquest organigrama, formem part d'Espanya, però encara que el pes de Catalunya és importantíssim, també ja hi heu pogut veure en les fotografies, en la imatge, però bé, va per estats, l'organització ens agrària, no? Doncs, funciona per estat. Hi ha 31 comissions que se diuen nacionals o estatals d'Europa, de les quals en aquesta trobada van venir 21, hi va haver 10 que no van poder, però potser falta de mitjans, que són molt petites, més l'Europa ja sabem, hi ha moltes realitats. Però bé, hi ha països molt petits, gairebé significants d'Europa, que estaven presents i que fan una tassa magnífica, per exemple, Albània, un país que a més els catòlics són minoria, un país que va estar sota una de les dictadures comunistes més dures i més fortes. D'això doncs, hi ha una base de grups cristians i catòlics molt important, país petit com Malta també, i bé, molts altres. És a dir, n'hi ha 31, dels quals 21 estaven representades en aquesta trobada. És el president europeu, que hi ha una presidència europea i un Consell Europeu. Tant la mateixa estructura a nivell d'això, l'estrellada d'Europa. Hi ha el president de tota la justícia i pau d'Europa, que és en aquests moments, això sí que es renova cada 3 anys, em penso que és, en aquests moments és l'arcabisbe de Luxemburg, que es diu Hollering, que també l'heu vist en aquestes imatges. Un secretari general, que és un senyor alemany, que és el que es van fer el regal el dia del sopar de cloenda de la trobada, que es diu Stefan Lunde, que és alemany. I després hi ha un consell de diversos, vicepresidents. Una de les vicepresidències correspon a Espanya i en aquests moments el càrrec el té la Isabel Cuenca, que és una històrica de justícia i pau de Sevilla, una dona molt compromesa que fa molts anys que treballa per justícia i pau i doncs que és la que representa, diríem, els països del sud d'Europa, és a dir, bàsicament Portugal, Espanya, Itàlia, Malta i Grècia dins d'aquest Consell Europeu. Després hi ha vicepresidents dels doncs, diferents parts en què més o menys està dividida Europa. Per tant, tenim una comissió europea que és la que cada any celebra una trobada per aquesta, per reunir-nos, per
cancel·lar la tesi, i sapigueu que l'any que ve, d'aquí just un any pràcticament, l'any que ve es farà a Barcelona. Per què a Barcelona? Perquè Justícia i Pau de Barcelona va ser creada l'any 1968, per tant és de les més antigues d'Europa, i tot Europa va començar en 67, i la de Barcelona es va crear en 68, per tant aquest any que ve, el 2018, Justícia i Pau de Barcelona celebrarem els 50 anys. En motiu d'això es va decidir que la trobada europea es farà a Barcelona, i des d'ara doncs, ja us dic que estem tots convidats a assistir, perquè és una manera, doncs, els que vulgueu i pugueu, tindreu molt més a prop doncs, de participar. I són els dies 28, 29 i 30 de setembre del 2018 a Barcelona. Sí. I bé, ja us enviarem el programa. Sabíeu també que com que celebrem els 50 anys de Barcelona també farem altres coses, i ens agradaria doncs, que tots els de les comissions de Catalunya doncs, poguéssiu venir, participar i poguéssim fer coses i poguéssim fer coses junts. Bé, i ara us parlaré també breument, perquè no em vull allargar massa, d'aquesta trobada. Una mica ja abans amb aquesta pel·lícula us he fet una idea, però us explico una mica quina era la temàtica, com va estar organitzada, quins simbolismes tenia, etc. El missatge, diríem, bàsic és, diríem, des de les arrels espirituals cap a l'acció política. És a dir, els cristians i Justícia i Pau en concret són conscients que hem de tenir una presència en el món polític, en el món social, perquè, com us deia abans, hem de transformar la societat. Però això ho fem partint d'unes arrels espirituals. Les arrels espirituals són el missatge cristià, els nostres sentiments, la doctrina social de l'Església, etc. Doncs per fer això, commemorar els 50 anys es va buscar un lloc simbòlic que és una mica doncs, un lloc que representa molt els valors d'Europa, aquests valors que desgraciadament doncs, estan perdent, doncs, estan sent destrossats doncs, per governants corruptes i ineficaços i que ens porta aquest gran drama doncs, de com no ha sabut respondre a Europa a la situació dels emigrants i tot això. Però, malgrat tot, doncs, pensem que Europa ha de recuperar aquestes arrels espirituals. I per això es va triar aquest lloc. Primer, TC, com es deia en la pel·lícula, i bueno, doncs, si alguns altres ja ho coneixeu, TC és un monestir, un monestir que té algunes característiques especials. Primer, és un monestir relativament jove, perquè es va fundar l'any 1940, just en plena guerra mundial, precisament com una resposta per buscar un lloc de pau, un lloc d'empregar per la pau i la unitat dels europeus i de les confessions religioses diguem, cristianes de Europa. És un monestir que no és estrictament catòlic, encara que molts bastants són catòlics, però que hi ha doncs, protestants, ortodoxos, és a dir, que hi ha representades totes les branques del cristianisme. És un lloc que ha fomentat molt, com us deia, i ho puc veure per la pregària, si és un lloc de pregària, però també és un lloc d'animar la gent a fer coses. Ha apostat molt per la joventut, per obrir-ho a la joventut, i bé, doncs es fan concentracions, i allà, doncs, a part de nosaltres, que hem un grup d'unes 80 persones o 70 que estan reunits, hi ha quantitat de joves de tot el món, bàsicament d'Europa, però d'altres llocs també que van a passar dies a fer-hi trobades i a impregnar-se, diríem, d'aquest esperit de pau, de pregària, d'unitat, etcètera. Per tant, és un monestir interconfessional, jove, modern, amb molta vocació pels joves. I per tant, ens va semblar que era un lloc que... I després, que a prop, al costat, a pocs quilòmetres, hi ha aquest antic monestir de Cluny, que era una de les bases del cristianisme que va transformar una mica l'Europa de l'edat mitjana. Per això es va triar fer-ho allà. Aleshores, els temes, és a dir, el tema, és a dir, hi ha diverses ponències, diverses conferències, com ja s'ha explicat, hi ha reunions de treballs per grup i aquest acte simbòlic. Però una mica el missatge principal, el tema bàsic, és a dir, a part d'aquest lema, des de les arrels espirituals cap a l'acció política, la transformació política, era sobretot centrat en el missatge de l'encíclica Laudato Si del Papa Francesc, és a dir, com la cura de la creació, el respecte a la creació, és la base
diu que diu, si cuides el planeta, combats la pobresa, perquè en el fons doncs, la majoria diguem, de desigualtats, de causes de pobresa, encara que hi ha moltes, és això, aquesta destrucció massiva del planeta, de la natura, que fa doncs, que la gent hagi de, que hi hagi els desastres naturals que provoquen doncs, molta gent hagi de fugir o marxar o no pugui viure de la Terra com havia viscut tradicionalment, per tant, l'explotació de la Terra, la sobreexplotació, el canvi climàtic, totes aquestes coses que són, diríem, responsabilitats dels homes. Déu ens va donar la creació perquè fos gaudida, perquè fos el gaudi de la gent i, per tant, el sostén de la gent, i els homes doncs, la despreciem, la destruïm, i això provoca que aquestes esbotes. Per tant, aquest era, diríem, un lema molt important que amb aquesta frase, no? Que cuidant el planeta, cuidant la creació, cuidant la Terra, lluitem contra la pobresa i lluitem contra les desigualtats. I per això, diríem, la jornada es va cloure amb aquest acte simbòlic que, doncs, realment va ser molt emotiu, a part que tenia un valor real, que era aquest, no? Que cada nació, cada país, portava terra recollida del seu territori, amb la qual es feia aquest acte simbòlic d'anar-la dipositant i allà plantar-hi un arbre, que signifiqués això, amb terra, si moltes procedeixen, com la vostra que va portar l'Àngels, o que va portar altres, procedeixen de llocs doncs, que hi ha hagut doncs, això, contaminacions, perdó, industrialització, a destruir coses, etc. I per tant, una de les conferències, també més, una de les ponències més importants va ser la d'aquest professor espanyol de Madrid, Martí de Rendita, que és especialista, és enginyer de monjo, de bosc, no sé quin és el nom exacte d'aquesta enginyeria, penso que és una persona que està molt conscienciada dels problemes ecològics i ella ha treballat sobretot en molts llocs, no és un teòric, un professor universitari, sinó que ha estat sobretot a Centre Amèrica o als llocs d'Amèrica a ensenyar a la gent que com poder cuidar, com poder mantenir el seu medi natural sense sobreexplotar-ho, però al mateix temps que puguin viure dignament, per tant, lluitant també i defensant doncs, totes aquestes actes que es fan en els llocs del món de la gent que lluita contra les grans empreses doncs, que canvien els cultius perquè els interessa més, desposseixen a la gent de les seves, els camperols de tota la vida de les seves terres i els obliguen això a migrar, a marxar o a viure en la pobresa. Per tant, doncs, aquest missatge de cuidar el planeta, cuidar la creació, forma part d'aquests moments i tots els altres que tradicionalment fem justícia i pau, que són els temes doncs, els drets humans, els drets dels immigrants, empresonats, l'atenció dels presos, etc. Però aquest ara creiem que és un moment essencial perquè tots hem de ser conscients que si no canviem això, el planeta es desmai i això provoca encara més injustícies i més violacions de drets humans. Per tant, aquest acte simbòlic va ser molt important. Per últim us diré que la representació, diríem, doncs, catalana en la trobada va ser molt important. Espanyola també, de fet els 21 països doncs potser que hi havia més representació de l'estat espanyol, tots quals més de la meitat, si els altres llocs eren doncs, 16 més o menys, doncs més de la meitat, 9 o 10 eren de les comissions catalanes i doncs la Selva del Camp veu ser-ne una part important, un protagonisme important. Per tant, doncs, acabo dient que tenim els de la Selva del Camp, aquest seguiu sent tan conscients, tan valents amb aquestes coses i sapigueu doncs, que encara amb aquesta nova estructura que se'ns ha donat o que se'ns ha proposat, doncs, possiblement podrem ser més eficaços i el nostre missatge, encara que des d'aquí, des dels llocs petits, sembla que sigui poca cosa, doncs, va arribant més amunt i més enllà, i entre tots podem fer una xarxa, com us deia, a Catalunya, més o menys hi ha 16 grups de comissions, diríem, locals o territorials de justícia i pau que fan i fem moltes coses. Vosaltres ho sabeu, però bé que es reconegui, que se sàpiga més.
i que no defallim, i que en els propers anys doncs, segur que tindrem encara molts problemes que afrontar. Les guerres no s'acaben, només les que no hi ha potser grans guerres, però hi ha les petites guerres i hi ha molts llocs en què la violència està present. I, com us deia al principi, amb això torno a acabar, desgraciadament a casa nostra també tenim molts motius per lluitar pels drets humans en aquests moments i hem de ser forts i valents. Sapigueu que la situació concreta, encara que això la trobada va ser abans del dia 1 d'octubre, però la preocupació, la sensibilitat pel que passa a Catalunya doncs, ho està present i molta gent doncs, ho preguntava i es feien solidaris del que nosaltres els vam poder explicar. O sigui que endavant, 50 anys més, que segur que farem moltes coses si tenim fe, confiança i sobretot esperança en què val la pena fer. Gràcies. Major desenvolupament de les accions cap a la cura de la creació.
repressió a la llum de la nostra comprensió de l'antropologia cristiana, els principis socials de l'Església i de l'encíclica Laudato Si. 6. Desenvolupar estratègies a llarg termini per a la nostra feina, especialment en educació i continuïtat. I per últim, ser el panell del campanar que guiï, que faci que sigui visible per a les comunitats i pel món. I per tant, en base a tot això es va valorar molt la conjunció de l'espiritualitat que es va viure aquests dies, perquè efectivament hi havia estones de pregària compartides doncs, amb la comunitat aquesta dels monjos de Tese, amb el treball, i per tant doncs, acaba el comunicat dient doncs, que s'han d'anar a seguir fent aquestes reunions per aconseguir que les activitats de la nostra xarxa doncs, siguin cada vegada més eficaces i de manera ecumènica i interreligiosa. I finalment es va expressar l'agraïment per l'acollida i el recolzament que es va rebre constantment dels germans de Tese i les persones voluntàries. Tese en aquests moments hi ha aproximadament uns 100 monjos i realment doncs, molts d'ells van venir a participar, ens ajudaven i compartien amb ells les estones de pregària. I després també hi ha un grup de gent voluntària doncs, que va estar ajudant-nos en tot, amb el tema dels menjars, de l'allotjament, etc. Per tant, diríem que el missatge acaba agraint doncs, aquesta comunitat que ens va acollir i que ens va donar exemple, això de gent que sobretot prega, però no només prega, sinó que visibilitza doncs, aquest sentiment de pau i de justícia que és la nostra feina. Per tant, us volia llegir aquestes, no són estrictament conclusions, però són les reflexions finals que resumeixen la feina que vam fer. Quan heu vist la pel·lícula potser heu reconegut el Miquel Àngel Prieto i el seu fill, que durant una temporada abans forma part de Justícia Pau d'aquí a la Selva i que ara viuen a Barcelona. Sí, el que fa volar un avió. I el seu pare estava allà també. Només anunciar que el dia 19 de novembre ens podem tornar a trobar perquè vindrà el Jordi Jara. Jordi Jara és un cirurgià que és el cap d'urgències de l'Hospital de Sant Joan de Reus i aquest senyor aquest any va estar un mes o més d'un mes en el vaixell Open Arms de Proactiva, que és aquesta associació o grup que acullen a la Mediterrània a les persones que fugen dels seus països amb bateres i amb una situació límit. I hem viscut situacions límits. I ens ho vindrà explicar. I vam demanar si ens ho podia explicar. Ell va començar les seves vacances fent aquest treball solidari i aquest treball d'acollida. Ara aquest vaixell Open Arms l'han vetat, no sé si s'ha solucionat aquest conflicte, però havien prohibit que recollissin persones perquè deien que això era afavorir les màfies d'aquests països que pagaven perquè els portessin a Europa i que d'aquesta manera tallar Open Arms que pugui recollir la gent que s'està ofegant i morint al mig de la Mediterrània, les màfies doncs deixarien d'actuar. Una manera molt fina i molt hipòcrita de dir que es morin, que nosaltres no els volem, no? I bé, jo espero que ell ens vingui, ens ho expliqui i que puguem donar-nos a compte del conflicte. Llavors, aquest dia, des de res, ho dic perquè Open Arms manté aquest vaixell, el manté, a pesar que pugui tindre denúncies i que l'han atacat i tot, per salvar vides. Llavors, nantes, aquest dia el que recollim ho demanem tot per poder fer un donatiu a aquesta organització. Que ja n'hem fet l'any passat, ja n'hem fet que no havia de fer aquest cop de nou. Que va ser l'any passat. Feu propaganda. Sí. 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 Sí
Paola Bella Rindre, perché sono quelli che fanno queste cene, i sciogli di un'alzi, animisi, io raccontamento che ho un gruppo di giustizia in Paola Badalona, e fa molte cose con me, perché è un dos d'aquesta entità d'Open Arms, aquest és precisament de Badalona, i és una persona que està molt connectada al grup de justícia i pau de Badalona. L'any passat Badalona va fer un dia una xerrada també, perquè va venir un d'Open Arms i va explicar, i jo li vaig ser realment